Què tal? Bon dia. Tot el món em fa la mateixa pregunta. Quan afluixarà la calor? De moment haurem de tindre paciència. Tot pareix indicar que al llarg del cap de setmana les temperatures baixaran progressivament 1, 2, 3 graus. Farà calor, però no tanta. I fins i tot la pròxima setmana tornarà a augmentar la humitat, tornarà a augmentar la basca, però baixaran les temperatures. Ara comentarem en la previsió. En principi, comentar que el mes d'agost ha començat molt variable, amb molta basca, molta calor, però també amb algunes precipitacions. Este mapa reflecteix les pluges caigudes el dia 1 i el dia 2 d'agost, amb algun registre que, per exemple, a la Safor arriba als 10 litres per metre quadrat de tavernes de la Valldigna i precipitacions en punts de la costa entre 1 i 4 litres per metre quadrat. Van ser pluges molt dèbils, molt minces i acompanyades de fang. I el mes de juliol, que acabem de deixar darrere, ha sigut un mes de juliol, com és habitual, poc plovedor a la Comunitat Valenciana. Si a la Comunitat Valenciana en juliol solen caure al voltant de 11 litres per metre quadrat en el conjunt de la comunitat, enguany, vaig ficar març però és juliol, han caigut 7,7 litres per metre quadrat, un terç inferior la pluja a la que sol caure, i podem dir, segons EMET, que ha sigut un mes de juliol normal perquè fa precipitacions. Si veiem aquesta distribució de les precipitacions en el mapa de la Comunitat Valenciana, n'hi ha un punt al nord de la Comunitat Valenciana, a la comarca d'Esports, a la tinença de Benifassà, on les precipitacions en color verd han caigut entre 25 i 75 litres per metre quadrat. Al seu voltant trobem una franxeta en color groc on han caigut entre 10 i 25 litres per metre quadrat. I també algun puntet al sud de València, a les comarques del nord o litoral nord d'Alacant, on les precipitacions també han quedat entre 10 i 25 litres per metre quadrat. Així a la Safor podem comprovar com apenas hem tingut pluges entre 1 i 5 litres per metre quadrat. Ha sigut un mes prou inferior al que sol ploure al mes de juliol. I de moment, el mes d'agost continua amb estabilitat. Com a molt este cap de setmana tindrem possibilitat de tronades a les zones de més al nord. Hem començat el dia amb el cel ras, apenas han passejat alguns núvols baixos en punts de litoral, però en conjunt el dia està sent estable, assolellat i de nou calorós. A les 11 del matí les temperatures a la major part d'observatoris ja sobrepassaven els 30 graus i anaven camí dels 35. I les mínimes, de nou, una nit difícil de passar, especialment en les zones de litoral de la meitat sud de la comunitat, on les temperatures no han baixat dels 26 graus a València, a Cullera, a Gandia, a Oliva, a Calp o a Torrevieja. En les comarques més centrals, o el nord de Castelló, litoral de Castelló, temperatures entre els 20 i els 24 graus, i com és habitual, en les zones de l'interior trobem les temperatures més fresquetes. Ahir hi ha que tirar mà de llençol, fins i tot per la nit es fa enveja, perquè les temperatures baixen fins a 16 graus. Pel que fa a la previsió, pel que fa a l'horatge d'aquest cap de setmana, primer veurem les temperatures mínimes registrades ací a la Safor, les més altes, això és 26 graus de Gandia, 25 d'Oliva, de Piles, de Tavernes, els 24 de Xeraco o els 19 de Barx. Ara sí, fem una breu pausa i tornem de seguida amb les previsions. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Durant el cap de setmana ja podem començar a parlar d'algun canvi, algun canvi mínim, una baixada lleugera de les temperatures i possibilitat de tronades, però només al nord de la Comunitat Valenciana. En l'esquema de la situació meteorològica tenim l'anticicló a l'Atlàntic, este front de núvols no massa actiu que connecta amb un centre de baixes pressions situat al sud de Dinamarca, baixes pressions relatives que encara enviaran vents des del sud-oest demà, i l'arribada d'este front afavorirà el creixement de núvols d'evolució de vesprada.
Les temperatures també tenen tendència a baixar mínimament, de forma molt tímida. Veiem com pel nord de la península arriben colors una miqueta més clarets, aquest front de núvols que es penta l'embolsament d'aire càlid cap al sud-est de la península, encara el tenim damunt de nosaltres, especialment al centre i al sud de la comunitat, encara al centre i al sud de la península Ibèrica, però sembla que les temperatures tenen tendència a baixar. Amb aquestes condicions, demà algun ruixat de matí, Galícia, Astúries, el Cantàbric, el País Basc, a partir de migdia, conforme s'aproxima el front, afavorirà el creixement de núvols de tempesta al Pirineu, a la Serralada Ibèrica, amb temperatures, per exemple, a Corunya arribaran els 23 graus de màxima, 22 a Bilbao, 38 a Madrid, 41 a Sevilla, 37 a Múrcia, 37 a Palma de Mallorca, i així lleugerament també més baixes les temperatures. El cap de setmana començarà amb sol, ambient bascós, especialment junt a la costa. I atenció, perquè de vesprada notarem com comencen a baixar les temperatures per les comarques de més al nord, on poden formar-se ruixats i fins i tot localment alguna tronada. Alternança de núvols i clars, al nord, a l'interior, més sol cap al sud. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà encara donen valors al voltant o superior als 35 graus a les comarques més centrals. En punts de la costa, sobretot de la meitat sud, temperatures entre els 32 i els 34 graus i temperatures ja per davall dels 30 graus al nord de la comunitat valenciana. Calor, possibilitat de tronades, això es tradueix en un risc d'incendis forestals molt alt a tota la comunitat valenciana, sobretot tenint en compte que de vesprada poden formar-se algunes tronades i que podrien ser tronades seques en punts de l'interior. Diumenge, continuem baixant lleugerament les temperatures, un parell de graus, encara amb possibilitat de tronades, especialment al nord de la comunitat, més sol al centre i cap al sud, no estan temperatures 2-3 graus més baixes. Dilluns començarem la setmana amb una repuntada de temperatures, amb horatge estable i assolellat, i sembla que dimarts l'entrada de vents d'origen marítim acumularà núvols a les zones del litoral i del prelitoral, deixant les temperatures més baixes per un ambient una miqueta més bascós.